Avui fem una altra conversa per la segona actualització, que és sobre la salut del català a Vic. Per això parlem amb Alfred Giamfi, informador juvenil i professor de català. L'Alfred va arribar de Ghana el 2017 i des de fa 5 anys viu a Vic. A més, a TikTok i fa vídeos on ensenya català. Parla 8 idiomes: francès, anglès, català, castellà, tui, l'hebró, i me n'he deixat algun segurament. I en Gerard Forest, que és filòleg, professor de secundària i secretari de comunicació de la Intersindical Educació i coordinador de la Comissió de Llengua. Ha escrit el llibre Decàleg irreverent per la defensa del català. Hola, benvinguts. Hola, bon dia. Bon Merci. dia i encantat de ser aquí amb vosaltres. Gràcies per parlar en setembre. Parlarem de 3 àmbits. El primer és entorn i llengua, per lligar una mica amb la primera actualització que vam fer al novembre. El segon és política lingüística de l'administració local i llengua. I el tercer és llengua, identitat i ultradreta. Sí, comencem amb el primer àmbit, entorn i llengua. A l'article de novembre, la Plataforma de Defensa de l'Ebre ens va explicar com es connectava la indústria càrnia d'Osona amb el riu Ebre. És a dir, quan s'ha dominat el Ter, van per l'Ebre. A més, el grup de defensa del Ter comentava que el 40% dels aqüífers a Catalunya estan contaminats pels nitrats d'aquesta indústria. També hi va haver a Twitter, durant les vacances de Nadal, un tuit que es va fer molt viral sobre la contaminació de l'aire que hi havia a Vic, que és un dels 15 punts amb més contaminació que hi ha al món, no? Per lligar l'actualització de medi ambient amb la llengua, voldria començar amb la següent pregunta per l'Alfred. Alfred, tu vas treballar un any a la indústria càrnia. Com és la situació del català allà? Moltes gràcies per la pregunta i bon dia a tots els seguidors del setembre. Va, la pregunta, la indústria càrnia. Aviam, molta gent ha sentit parlar d'això. Molta gent ja té una mica la idea, no? de com es treballa allà i com es fan les coses allà, però realment és una bestiesa, ¿vale? En tots els sentits, en tots els sentits. Estem parlant del català, però jo us puc dir clarament que ninguna càrnia fa servir el català, ninguna. O sigui, això avui vull ser molt directe. O sigui, és així. El que passa és que allà ni volen gent que parli el català, ni volen això. Per què? Perquè llavors la penya es queixa i ells no volen això. O sigui, és explotació total. Aleshores, el castellà tampoc es fa servir tant. Per què? Perquè tots els treballadors que treballen allà, més del 90% dels treballadors que treballen a les càrnies, ni parlen el castellà, bueno, si no parlen el castellà, imagineu-vos, ni el català. Per tant, aquestes fàbriques, indústries, es fa servir el que el treballador pot entendre. O sigui, que sigui anglès o francès. ¿Vale? Per tant, el català a aquestes indústries no existeix. No existeix, ningú ho fa servir. I és una feina més o menys per immigrants, vaig així. Per què? Perquè es, es pot queixar de tot el que fan allà. I com que ells no volen això, tampoc volen contractar persones que es poden queixar. Doncs, què fan? Contracten a persones que ni parlen l'idioma, ni castellà o anglès, i a la feina és més robòtic que humà. És com 8 hores fent el mateix. No necessites idioma per res. I doncs és així que funciona. Llavors, de contaminació, va haver-hi una manifestació a Roda, que hi ha una indústria càrnia allà bastant gran que estava contaminant el riu, saps? Doncs, al final, la càrnia fa més mal que bé, ¿vale? I és això, és real, i jo he treballat allà. Les condicions en les que treballen la gent és que no és humà, no és humà. I tema de català, el català no ho fan servir. Res, gens, no ho fan servir.
Sí, sí. Jo ara escoltava l'Alfred i el primer que he pensat és que aquesta mena d'indústries en realitat el que volen és mà d'obra barata i no pas ciutadans i encara menys el que a mi m'agrada tenir, que és connacionals. És a dir, gent que ha vingut d'altres territoris, que ha nascut on vulgui, perquè se sol dir que els catalans al final neixen on volen, no? I que se sentin identificats també amb la meva pròpia nació. Evidentment, si tu no fas una promoció de la llengua catalana com a eina de cohesió social i nacional, aquesta integració i aquesta convivència, per dir-ho així, són impossibles. No? Jo ho he escrit més d'una vegada, així com el senyor, el clergue Torres i Bages, ell deia al segle XIX Catalunya serà cristiana o no serà, i el Joan Fuster deia el País Valencià serà d'esquerres o no serà, jo he escrit més d'una vegada el català serà interracial o no serà. Val? I això ens ho hem de posar al cap per diverses qüestions. Un, en aquest país hi ha diverses races i diversos orígens. I a més, el fenomen és creixent. I dos, precisament el fet de tenir gent d'altres races que parlin català és el que permet a molts catalanoparlants, sobretot si visibilitzem aquesta gent, trencar els mecanismes mentals de la diglòssia. És a dir, encara hi ha una part molt important de catalanoparlants que diuen no, si té un color de la pell una mica diferent, o el que jo en dic, una pigmentació cutània conflictiva, és a dir, que no és blanquet, blanquet com es pensen ells, ja no poden parlar català. I, per tant, ajuda molt a visibilitzar gent com l'Alfred i molta altra gent de molts altres orígens, que això ho haurien de fer sobretot els mitjans de comunicació, però no només, a trencar els mecanismes mentals. Perquè la nostra, i també la de Vic, és una societat profundament diglòssica i submisa lingüísticament. Evidentment, la diglòssia, ara que parlàvem de la sequera, el que crea és desertificació lingüística, també, desaparició de les llengües. Només cal que mirem al sud de la nostra comunitat lingüística, Alacant. Hi ha llocs on el català directament ha desaparegut. Llavors, a mi em fa molta gràcia també quan des de Vic se n'enriuen de Barcelona. Que poc que es parla el català a Barcelona. Sí, però escolta'm, tu a Barcelona tens un 30 o 40% de gent castellanoparlant que no ha nascut ni a Catalunya. Per tant, aquí hi ha una interposició molt clara d'una altra llengua, d'una altra comunitat lingüística, que Vic no hi és tant. I, per tant, Vic seria un territori o una ciutat propícia per integrar i no s'està fent prou bé. No sé si l'Alfred vol fer algun afegitó i jo després continuaré amb una altra cosa, també. Sí, Gera, jo estic molt d'acord amb tu. Vaig viure un any i alguna a Barna, i està clar, a Barcelona no necessitava el català per res, no? I això està clar, però va ser arribar a Vic i era com, uah, que guai. O sigui, aquí es parla, no? Però quan segueixes vivint aquí un any, 2 anys, ja llavors entens que no està fent bé, no s'està fent bé. Per què? Perquè jo sempre ho dic, jo soc una persona en una millor posició d'entendre el multilingüisme, no? Perquè al meu país en parlem quasi bé 64, ¿vale? Aquí teniu molt pocs. Doncs és que és això, que no puc entendre, no? Gent vivint a Catalunya o instituts de Catalunya aquí treballant a Catalunya sense parlar el català. O sigui, a vegades ens toca una mica el cor, no? O sigui, només veure l'Alfred, només veure un immigrant, només veure un africà, jo començo ja a parlar en castellà. Què vols dir amb això? Que el castellà, els immigrants estan... O sigui, aprenen més bé el castellà que el català, o què estàs intentant, no? Dir-me. O sigui, ja ha passat en molts llocs. Truques per una cita. Hola, bon dia. Després de donar el teu cognom, em dic Jamfi. Vale, què tal? Què quieres? Vale, aviam, estic parlant en català, no? Doncs a vegades és un problema. Si estem arribant a un punt de que els immigrants que estan vivint a Catalunya comencen, no, a apretar, que volem. O sigui, estem intentant nosaltres també, com a immigrants vivint a Catalunya, estem intentant participar també en la salvació de l'idioma. ¿Vale? I doncs, si amb aquest objectiu que tenim nosaltres
nosaltres que no som ni catalans, volem ajudar a salvar l'idioma, doncs imagineu-vos institucions catalans, que és molt complicat. Si jo et parlo i tu em contestes en castellà, o sigui, és complicadíssim. Això no ho puc entendre, i molt menys aquí dic. Sí. Jo sí que diria que per mi sí que ho ets de català, La qual cosa no vol dir que no puguis tenir altres identitats, com la del teu país d'origen, etc. Perquè les identitats, en un món globalitzat en què hi ha tanta mobilitat, són múltiples, o poden ser múltiples, i no són excloents. Jo sí que has apuntat una cosa molt interessant, i és que, quan em veuen el meu color de la pell, em canvien de llengua. Exacte. Vull matisar que de vegades acostumem a dir, i jo penso que equivocadament, jo penso que no hem de banalitzar els conceptes. Se sol dir, és que això és racisme. Jo sóc molt reticent a dir que això sigui racisme, perquè el racisme, per mi, és una actitud que vol fer mal a l'altre, que el vol humiliar. Per exemple, Rosa Parks, tu no seuràs en aquest seient perquè ets negre, punt i final. Això és racisme de manual. Normalment a tu, quan et canvien de llengua, ho fan per una voluntat de ser educats mal entesa. Jo penso que per molt que li diguem a la gent tu estàs tenint una actitud racista, no canviarà, perquè això és la seva submissió lingüística que la tenen posada dins. Perquè clar, si diem que això és racisme, tu imagina't, un 80% dels militants de la CUP serien racistes. Oi que no ho són? Oi que no ho són? Però ells ho fan, perquè canvien de llengua com els que més, no? Per tant, en aquest sentit sí que hem d'afinar. I tu has parlat d'escoles, i és molt interessant el cas de Vic, perquè nosaltres, com a intersindical, tenim identificada, per exemple, una escola que és la Sínia, allà al barri del Remei, cap al sud, tirant cap a Barcelona, que hi ha un 90% d'alumnat immigrant. 90% o més. O més. Què vol dir? Clar, què vol dir això? Que s'està produint una segregació en un lloc, no oblidem, de majoria catalanoparlant, i per tant, allà on hi ha majoria catalanoparlant, a nosaltres el que ens interessa és cohesionar i integrar per salvar el català, això que deies tu, i que s'ha trencat el model Vic. El model Vic que havia funcionat fa 15 o 20 anys, que deia hem de distribuir tots els alumnes, vinguin d'on vinguin, de manera equilibrada a tots els centres, això s'ha trencat, i això el que fa és, per mi és una cosa insultant, no? Tu dius, mira, aquí tinc un 90% d'immigrants i com bestiar, ja que parlàvem de càrnies, com bestiar, jo ara els col·locaré en aquest centre allà aïllats i el meu fill no es relacionarà amb aquesta gent o amb els fills d'immigrants. Això per mi, en un lloc com Vic, és absolutament inacceptable i, de fet, el que va proposar el model Vic és molt curiós, era un senyor d'Unió Democràtica, és a dir, de dretes, social cristià, però que, curiosament, ell era molt nacionalista, molt catalanista, i va dir, mira, a mi potser no m'agrada que el meu fill, ja sabeu la mentalitat d'alguns bigatans, no? Potser no m'agrada que els meus fills estudien amb immigrants, però com que jo vull que el català existeixi, ho faig, no? I jo penso que, ostres, aquesta convivència als centres educatius és molt important. I a Vic, precisament, tenim correlacions lingüístiques favorables i hauria de ser un dogma, gairebé un dogma de fe, que hauria d'estar ben repartit tots els catalans antics i nous catalans, perquè jo estic segur que la major part d'immigrants de Vic i els seus fills volen ser catalans també. Sí, aquí si em permeteu una experiència meva, jo treballo en aules d'acollida a Suïssa, treballo amb refugiats, i una cosa que vaig aprendre de la Carme Junyent és precisament utilitzar el multilingüisme a classe, o sigui, no tenir por. Me'n recordo quan va entrar la directora un dia que va dir, però vosaltres quin idioma esteu aprenent aquí? I tots van dir amb naturalitat, estem aprenent l'alemany, no? Per què? Perquè la llengua franca que fan servir entre ells és l'alemany. Això va evitar que entrés l'anglès a classe, que aquí és el nostre problema. Que no marcar cap llengua i utilitzar aquest potencial, que totes les llengües són vàlides, que no ha de fer por, que la pròpia identitat està molt bé, que l'has de mantenir, que no hi ha cap problema, que et pots integrar mantenint la teva pròpia identitat. Això ha ajudat realment a integrar moltes persones, a perdre la por també a aprendre un nou idioma. Doncs en aquesta... Passem al segon bloc, que ja l'heu començat a apuntar. L'Alfred, l'any passat, abans, deixem-ho presentar un moment, l'any passat vam demanar a l'Ajuntament de Vic, fa exactament un any, si tenia reglament municipal d'usos lingüístics. Ens van dir que no, però n'hem trobat un, que existeix des de
1995. Mm. Alfred, tu que treballes amb jovent nouvingut, t'han parlat mai que hi havia aquest reglament municipal d'usos lingüístics que el poguessis fer servir? Aquest jovent nouvingut, quines possibilitats té perquè s'integri en català? Ja et demanaria una valoració global, des del lloc on viuen, des del barri, des de les possibilitats d'estudiar o treballar en català, el lleure, les activitats d'oci. Sí? Mm. Vale, va, clar. Jo crec que primer de tot és molt important, no? Destacar que els joves o els immigrants, la majoria, no viuen amb el català, saps? És que vull dir que hi ha menys de 10% de pares que parlen el català amb els fills a casa. Per tant, hem de començar amb això, que a casa no viuen amb català. Doncs ara, què hem de fer? Trobar llocs o trobar on crear activitats on els immigrants poden estar amb els joves catalans i poder no, aprendre l'idioma a primera mà, perquè a casa no viuen amb el català. Llavors, parlant del que fa els ajuntaments i tot això, bueno, estan fent coses, però sempre hi ha lloc per millorar, no? Hi ha moltes coses que no estan funcionant quan parlem de l'idioma i els immigrants. Per exemple, els projectes que tenen, els projectes que em, els projectes per als joves nouvinguts o immigrants aquí, molts cops van amb subvencions i tot això. I llavors, quan arribi a un punt que els diners no baixen, es trenca el projecte i llavors els joves es troben al carrer on hauríem de treballar per fer sortir els més joves possibles, no? dels carrers. Doncs llavors, a vegades els ajuntaments mateixos portant els joves al carrer. Per exemple, van tombar un projecte que es diu GESA a Manlleu, que treballava amb joves, amb nens. El meu projecte també, jo treballava amb joves no vinguts a la ciutat o a Catalunya, i fèiem no, català, classes de català bàsiques per a aquests joves. Llavors ens van dir, mira, se'ns acaba la subvenció, no hi ha pas diners, portava joves, més de 15 joves, i no hi ha subvenció, la pasta no arriba, doncs tombem el projecte. I tots aquests joves on acabaran finalment, no? I per això he començat a dir que a casa no viuen amb el català. No, doncs si volem que aprenguin el català, o sigui, es crear l'ambient, es crear un lloc per a ells també, on poden, no, conjuntament amb els joves que viuen aquí, o amb els catalans, poden conjuntament no, parlar sobre un tema o organitzar dies de joc internacional o fer alguna cosa conjuntament amb els joves catalans d'aquí. Jo crec que és la solució. Llavors, crec que també un problema que trobem molts cops quan arribi l'hora d'aprendre el català és quan els joves arriben aquí, les persones que estan o els profes que ensenyen el català a aquests joves, molts cops no parlen ni l'anglès ni el francès, ni l'idioma del noi. Per tant, molts cops demanem un canvi de xip total que no es aconsegueix així en un dia. Imagina't que el tio té uns quants 27 anys, vale. Acaba d'arribar a Catalunya. Ha viscut 27 anys de la seva vida parlant el fi o l'anglès. Ara ens estem demanant a aquest paio fer un canvi de xip així, 360 graus, no funcionarà. No funcionarà. Doncs vaig pensar així, per això vaig començar amb les classes al TikTok, perquè vaig pensar que jo, algú que parla l'idioma de l'altre, o sigui, li puc fer exemples amb el seu idioma, li puc no, explicar com va, perquè ell m'entendrà millor, saps? I, per tant, sí, jo crec que els ajuntaments estan fent molt, però encara
insuficient, vull dir. Per exemple, al CNL, on fan cursos de català per a nouvinguts, està col·lapsat i ho sabem tot. No hi ha lloc. Sí? Llavors, a l'escola d'adults, jo vaig treballar a Manlleu, tenia l'aula a l'escola d'adults, tampoc hi ha lloc allà. Vale? Tampoc hi ha lloc. Doncs llavors, l'Ajuntament està intentant activar projectes per anar ajudant a aquests joves, però no hi ha lloc, no hi ha lloc. I el que està passant no és gaire interessant. Per què? Perquè la població va creixent, els immigrants sempre arribaran, o sigui, és la realitat. Per tant, si no comencem a buscar aquest fet o de poder ficar els nouvinguts i els joves catalans junts i que aprenguin de primera mà amb els joves, jo crec que ens estem cansant per res, perquè a casa no viuen el català. Sí, aquesta situació que descriu l'Alfred, evidentment, és un tret al peu. Ha apuntat una cosa que a mi em sembla superinteressant, i és que necessitem espais de socialització comuns entre uns i altres més enllà de l'escola. L'escola és important perquè hi passem una bona part de la nostra jornada laboral, si som profes, o com a estudiants o el que sigui. Però un espai perfecte, per exemple, són els esplais. Els esplais que permeten connectar amb l'entorn. Quan dic l'entorn, vull dir també l'entorn natural i l'entorn cultural. I deixeu-me que us posi un exemple. Jo porto el meu fill a l'esplai de Castellbisbal. I quan vam fer la reunió inicial era al·lucinant. Castellbisbal només té un 25%, 30% de catalanoparlants habituals, que el facin servir en família i tal. I allà en aquell esplai hi havia un 80% de famílies catalanoparlants. I dius, escolta'm, a veure, jo no vull un gueto només per catalanoparlants. És a dir, està molt bé que hi hagi un 80%... Si tu em dius, què prefereixes, un 80% de catalanoparlants o un 25% a l'esplai? Un 80%. Ara, tenint en compte que hi ha un 80% de catalanoparlants, els hi vaig dir jo als monitors, per què no propicieu, per què no aneu a les famílies nouvingudes i demaneu ajuda a l'Ajuntament perquè hi hagi, m'ho invento, 15 nouvinguts o 20, val? Que vinguin a l'esplai i vosaltres els ajudeu també a cohesionar-se amb la nostra societat, sense deixar de fer ús del català. I em van dir, ostres, molt bona idea. Per tant, no hi havíem pensat. És molt important trobar espais de trobada allà on els catalanoparlants són majoria. Clar, hi ha llocs on el castellà és majoria. Si tu tens un 80% de castellanoparlants i un 10% de catalanoparlants, aquí el que passarà, evidentment, és que la llengua franca serà el castellà i possiblement que els catalanoparlants abandonaran el català, no? Però allà on hi ha majoria de catalanoparlants és molt, molt, molt important no convertir-nos en un gueto, els catalanoparlants, i oferir la nostra llengua també a la gent que ha vingut. Llavors, sobre el tema de la regidoria de Comerç i Cultura que han allà colat per la porta del darrere la política lingüística, clar, és a dir, això mereixeria, jo crec, com a Girona, una regidoria de política lingüística per si sola, sense barrejar-la amb altres coses. Perquè no té a veure només amb la llengua, és que té a veure amb la convivència, té a veure amb coses del dia a dia, molt importants. La llengua és un instrument de convivència. Ara em ve al cap una frase que va dir una vegada en un reportatge del 30 minuts un nen de Banyoles, no sé de quin país africà, que va dir una frase que jo sempre la porto dins meu i que m'agrada molt. I fa poc em vaig fer un fil de Twitter. I el noi deia, quan parlo català, deixo de ser negre. Què vol dir això? Això que deies tu, Alfred, de la mirada dels altres, no? Ell deia, sí, evidentment, el seu color de la pell no canvia, però ell percebia que quan parlava català, els seus amics el veien com un igual, absolut. Ningú se'n recordava si era d'Àfrica o d'on venia. Era un més del grup. I, per tant, això és el que hauríem de mirar de potenciar també des de les institucions. I abans d'acabar, sí que volia dir que heu esmentat el Reglament d'Usos Lingüístics, que és un reglament pleistocènic del 1995, per tant, potser seria necessària una actualització amb aquest govern hiperpatriòtic que diuen que és el de Vic, no? I hi ha un capítol, el capítol 11, que a l'article 25 diu aquesta entitat, és a dir, l'Ajuntament de Vic, ha de fomentar la normalització de l'ús del català a les activitats mercantils, publicitàries, culturals, associatives, esportives i de qualsevol altra mena
d'àmbit comarcal o local. Evidentment, el català no s'ha potenciat en àmbits mercantils com les càrnies, i això el que vol dir és que el mateix Ajuntament incompleix les seves normatives, que no fa res al respecte, i per tant que faré servir un terme jurídic, prevarica. És a dir, incompleix les pròpies lleis. Cal apretar-los. Cal apretar-los. Sí. I tant, abans de deixar a la Núria, volia afegir també això. O sigui, hi ha entitats com el Big Jove, per exemple, que va començar fa molt poc un projecte o una activitat que fan que tracta de ficar dues persones, parella lingüística, i que vagin practicant. Sí, coses així em podrien ajudar, però, bueno, a una escala més gran, saps? A vegades també penso que hem de fer sentir als nouvinguts que no volem que deixin lo seu, saps? O sigui, és viure en dos llocs. Això s'ha de dir, perquè a vegades és com heu d'aprendre sobre els catalans, però nosaltres no volem aprendre res sobre vosaltres, saps? I a vegades és complicat. O sigui, hem de fer sentir als nouvinguts que també no estem dient que lo seu és dolent, no estem dient que deixis lo teu, no, estem dient que estàs vivint ara a Catalunya, per tant, has d'aprendre el català per poder viure a Catalunya dignament. O sigui, és això, no deixar lo teu. Nosaltres també volem també aprendre. A Ghana, quants jocs teniu? Quines dinàmiques feu com a joves? I explicant aquestes dinàmiques podem explicar-les en català. O sigui, per tant, no és sempre dir als joves de deixar la seva cultura, de deixar el que fan, la seva manera de viure, de deixar... No, o sigui, guardem això, inclús vosaltres podeu explicar això en català, anem aprenent sobre la vostra cultura, i vosaltres també, com a persones vivint a Catalunya, aprendre el català i aprendre tot sobre els catalans. O sigui, jo crec que seria millor així. Evidentment, això que diu l'Alfred és la diferència entre interculturalitat i multiculturalitat. Jo a Catalunya estic en contra de la multiculturalitat. Multiculturalitat vol dir cadascú al seu gueto sense relacionar-se amb els altres. Això, evidentment, és una bomba explosiva pel futur. Interculturalitat vol dir que partint d'uns mínims, per exemple, l'Alfred i jo tenim una llengua comuna aquí a Catalunya, que és el català. Jo un dia me'n vaig a dinar amb ell i ell m'explica la cultura gastronòmica de Ghana. I jo tinc interès, perquè a mi m'interessa saber quina és la situació social a Ghana, quina és la cultura gastronòmica que tenen, quines religions hi ha. Per tant, jo penso que aquest país ha de tenir un mínim comú denominador, que és la llengua, i a partir d'aquí els catalans tindran diverses religions, diverses cultures gastronòmiques, el que sigui, no? Per tant, el mínim és la llengua. A partir d'aquí, la interrelació ha d'anar de manera bidireccional entre uns i altres. Sí. Sí. M'ha semblat també molt interessant l'apunt de l'Alfred, que gent que pot comunicar-se tant en català o que pot ensenyar català en l'idioma dels alumnes, si només que la institució local, l'administració local, fes aquesta inversió, tindríem molt de guanyat. Sí? Vull dir, tu ets professor, tu també ho saps. Tu, quan pots explicar la llengua a la qual han d'arribar en el seu idioma o en algun altre idioma comú, o sigui, ja només de mentalitat, ja només de predisposició ja canvia tot. Sí, tant. O sigui, és només, els nouvinguts és només veure la figura aquella és del meu país i mira com domina el català. És només veure aquesta figura, el jove ja té una motivació, no? Sí. I diu, no és impossible, clar que es pot. És això, és que veure aquesta figura ajuda molt al jovent, no? Nouvingut. Doncs jo crec que és això, és anar cap allà i podrem també salvar el català, que volem. D'això, Alfred, se'n diu ser un referent lingüístic positiu, que és el que haurien de ser molts professors a l'escola de secundària, per exemple,
i no són. Això és ser un referent lingüístic. Ara, a més de llengua, se'ls ha d'oferir un model social de benestar. Per això jo pertanyo a un sindicat. És a dir, a més benestar laboral i social, més català, si us hi fixeu. A menys benestar laboral, menys català i més, normalment, castellà. Per tant, ho hem de lligar. Per això jo sóc una persona, doncs, ostres, que penso que és molt important lligar el català a lluites socials. Evidentment, també hi ha gent que parla català i és de dretes i no en volen saber res. Perfecte. Això també ha d'existir perquè a tots els països hi és aquesta gent. Ara, ells, al seu àmbit, però el meu àmbit en el que jo crec és el de l'esquerra. És a dir, el de l'esquerra, donar bones condicions socials i laborals i català innegociable a partir d'aquí. Però no català per català només, sense oferir res més com a societat d'acollida. Clar, i abans de deixar la Núria, volia també afegir això, que a vegades nosaltres ho intentem super fort i ens heu d'ajudar a vosaltres també, perquè imagineu-vos, jo porto només, em vaig arribar a Barna el 2018, vaig aterrissar aquí a Vic el 2019, abans del Covid. Doncs, en menys de 6 anys, diguem-ne, estic aquí parlant el català. Per tant, es pot, jo no soc cap Superman, es pot, és només motivar aquests joves. O sigui, és això. Arriben i a vegades estan tan despistats i no saben i no tenen referents a casa tampoc, perquè el pare, la mare no parla res. Llavors necessitarem això per anar al metge, necessitarem l'idioma, o sigui, necessitarem l'idioma aquí a Catalunya. Llavors, el que passa és que nosaltres molts cops intentem i vosaltres ens desmotiveu. Ho intentem molt i vosaltres no. Tu ets negre, tu no pots ni saber res del català. Per exemple, jo truco al SOC, vull una cita i a mi començo en català i a mi em contesten en castellà i m'enfado, però aviam, que m'estàs contant. Vaig tenir un problema amb la Guàrdia Urbana de Vic. Vaig començar en català, el tio em contestava en castellà. Vaig seguir en català, em contestava i vaig dir, però tio, tu de què vas? Que t'estic parlant en català. És de la Guàrdia Urbana de Vic. Senyor, aviam, motiveu-nos a nosaltres també, que estem donant tot per aprendre l'idioma. Què m'estàs dient? M'estàs dient que només veure la cara, el meu cognom, jo no soc ni qualificat per parlar el català. A vegades es trenca el cor. A nosaltres ens agrada viure aquí. I quan patim coses així ens trenca molt el cor. Sí, Albert, deixa'm preguntar-te només una cosa molt breu. Quan et trobes aquesta discriminació lingüística, tens algun lloc on anar, a l'Ajuntament? L'Ajuntament. Inclús allà un cop em van parlar en castellà, per tant no seria la solució tampoc. D'acord. Perquè em recordo, anava per al meu padró i a mi em van parlar en castellà, per tant tampoc l'Ajuntament de Vic seria la solució. És un canvi de xip que heu de fer com a català. És un canvi de xip. Perquè si veus i tu em parles en castellà, m'estàs dient que tu penses que el castellà és més fàcil per als immigrants que el català. No sé si m'enteneu. Jo crec que jo soc reticent a dir-ne racisme, però sí que és veritat que és com una falta de respecte implícita, no? Exacte. En aquest sentit, a banda de demostrar que tu tens l'autoestima per terra, perquè les persones que tenen autoestima ja no ho fem, això. Exacte. És a dir, i no ens guiem pel color de pell, ni per l'aspecte, ni per res. Sabem que el català és important, volem que el català sigui la llengua de tots, perquè és l'única manera que pugui sobreviure i llestos. Clar, sí, i tant. Gerard, amb tots aquests casos que t'ha explicat l'Alfred, a nivell local, què es podria començar a fer ja? A veure, primer de tot, el que caldria fer, en el cas, per exemple, d'aquest guàrdia urbà, primer de tot allò que se sol dir, no? Anar-li i dir-li, tio, revisa't, no? Revisa't. És a dir, se li hauria de fer formació. La meva pregunta és, quina formació lingüística o d'usos lingüístics se li ha donat a aquest guàrdia local i quines instruccions? Perquè, clar, si nosaltres tenim un reglament d'usos lingüístics que és paper mullat i que només serveix com a figura decorativa
quixotesca del segle XVII, això no té una translació a la realitat. Per tant, sempre dic que les lleis les apliquen les persones. Les lleis no són res com a tals. I, per tant, aquestes persones han d'estar formades per fer-les complir. I, per tant, aquest guàrdia local hauria de saber, que la seva obligació és parlar català amb l'Alfred, i dos, que no li pot faltar el respecte com a ciutadà que és, encara menys si ell se li adreça en català. Val? Perquè la feina d'un guàrdia local és mantenir la convivència, no trencar-la. I fer això que va fer ell, encara que sigui d'una manera petita, però és trencar la convivència també, dins de la ciutat de Vic i l'harmonia. I, per tant, aquí els polítics s'hi han de posar. El que passa és que ells estan preocupats per moltes altres coses. Entre altres coses, per ser, perdoneu-me l'expressió, les putetes dels empresaris que es dediquen a l'explotació laboral. Entre d'altres coses. I disculpeu-me el llenguatge. No, és així. És així. És això, sí. S'ha de dir així i ja està, perquè, bueno, ens estem anant fins allà de tot això, per tant, sí. D'acord, obrim el tercer punt, el tercer àmbit. Sí, us ensenyo aquest mapa, aquests dos mapes, els veieu? Això són les eleccions de l'any passat, les eleccions locals i les eleccions espanyoles, les generals. I es veu molt clarament que hi ha dues ciutats. Quan es mobilitza el vot, hi ha la part sud de Vic, que vota, quan es mobilitza, quan la participació augmenta 10 punts, vota PSOE i la resta, bàsicament, Junts per Cat. Sí, llavors, clar, la meva pregunta, i això ja sí que va per tots dos, és igual qui comenci, és que quan es fa campanya que ve Vox, que ve l'ultradreta, el catalanisme, els partits suposadament catalanistes no es veuen com una opció vàlida per parar la ultradreta. Què n'hem de fer de tot això? Gerard, si vols, pots començar. Jo el que diria primer és el catalanisme no és una opció vàlida, no només per aturar la ultradreta, sinó per no fer gaires coses, perquè, com ja hem dit, són partits profundament desprestigiats. Després de l'espectacle que ens han donat els últims anys i que ens continuen donant, són partits clarament desprestigiats. Ara, això ho hauríem d'analitzar molt i molt bé, perquè aquí hi ha moltes qüestions en joc. Una, entre les eleccions catalanes i les espanyoles sempre hi ha hagut una abstenció diferencial. És a dir, sempre s'ha votat més a les catalanes que a les espanyoles. L'altra cosa és, també hi ha hagut sempre vot dual. És a dir, hi ha hagut gent que ha votat partits independentistes a les catalanes i ha votat el PSOE o Podemos a les espanyoles. Vull dir que no podem fer una correlació directa entre les catalanes i espanyoles. Sí que és veritat que es demostra una tendència amb aquest mapa. Sí que és veritat que aquesta tendència també segurament té a veure amb temes d'origen, no? Gent que s'informa més per televisions espanyoles, encara que no siguin castellanoparlants, també hi ha immigració espanyola a Vic, Jo n'he vist i n'he sentit, Segurament es concentra més cap als barris del sud, però, bueno, jo el que diria és això, no? De fet, a les últimes eleccions espanyoles, i això està estudiat, va haver-hi una quantitat apreciable d'independentistes que van votar el PSOE. Per què? Per la por que ve el llop. Que ve el llop vol dir que ve Vox. Acabo. Jo també penso que això de l'antifeixisme ho tenim molt interioritzades les persones com nosaltres, que estem molt ideologitzades. Però jo el que sí que veig és que la gent del carrer no la té, aquesta preocupació antifeixista. Molta gent. És a dir, en alguns espais polítics sí que la tenim, però molta gent del carrer no la percep, aquesta por. Segurament no la percep perquè el feixisme o la ultradreta encara no ha detentat prou espais de poder perquè la gent s'espanti de debò. Sí que és veritat que a nivell d'Europa hi ha un moviment de fons, no? Però encara no han pogut entrar a sac a l'hora de retallar drets, que no tinc cap dubte que quan puguin ho faran, no? I, per tant, la gent no combat aquell perill que encara no percep prou proper, no? Això podria ser un factor. Jo sí que, com a membre de l'Intersindical, nosaltres, i sempre ho dic i m'agrada molt dir-ho, vam obrir una bústia de queixes lingüístiques per famílies i alumnes que tenen a veure amb la vehicularitat del català, és a dir, allà on no es compleix
l'ensenyament en català nosaltres hi anem, això ho hauria de fer l'administració o els inspectors, i ho van fer precisament per combatre l'extrema dreta. Quan tu deixes la gent sola i abandonada amb els seus problemes, tu crees un brou de cultiu perquè la ultradreta creixi i es dispari i les opcions demagògiques puguin tenir força. Quan tu no deixes la gent sola i abandonada, que això és el que han fet els partits independentistes, tu estàs creant un brou de cultiu perquè l'extrema dreta creixi. I, per tant, nosaltres vam obrir la bústia de queixes lingüístiques per això, per no deixar la gent sola i desatesa per l'administració i per múltiples nivells. Sí, bueno, estic super d'acord, no, però abans de parlar de lo meu, primer de tot he de dir que jo no soc cap politòleg ni res, i encara no puc ni votar, ¿vale? Em queden com 5 a 10 anys per poder, no, tenir aquesta espanyolitat de viure aquí i tenir la nacionalitat. Per tant, tema política, no tant. I llavors, amb les mapes que hem vist demostren clarament que a Vic hi ha dos barris a Vic, ¿vale? Allà, a dalt del riu, al Remer, on moltes persones que viuen allà no poden tampoc votar. Per tant, a vegades, sí, és que moltes de les persones que viuen al Remer no tenen dret a votar com jo. Per tant, a vegades porten coses d'allà i no són reals, perquè les persones que viuen allà no voten tampoc. Vale? Doncs és això. Llavors, quines opcions tenim? Està clar que com a immigrants, inclús si podem votar, no votaríem a Vox ni al PP, no? Això sí que està clar. Per tant, els partits catalanistes, què fan? Què fan? És el problema. Doncs nosaltres com a immigrants jo no veig l'opció en Vox ni en PP. Llavors, com ha dit en Gerard, que voten al PSOE, quan va, però tampoc és la solució. Tampoc és la solució. Per tant, jo crec que és això. Jo no puc ni comentar molt sobre aquest tema perquè no tinc dret a votar. Per tant, jo ja ho deixo aquí. Opcions, jo crec que no en tenim, perquè Vox i PP, com a immigrants, és un no. Per tant, ho deixo aquí. Sí. Ara dieu-me a mi quin percentatge de persones racialitzades o d'origen àrab o d'origen xinès tenen els partits independentistes. No arriba ni a l'1%. No. És a dir, tu com vols visibilitzar i acostar-te a aquestes noves comunitats que han de venir aquí, que han vingut aquí, i que tu vols, en teoria, que siguin catalanes, com vols que hi hagi una mínima identificació, si tu els estàs dient tu vota'm, però tu no et pots sentir reflectit, com qui diu, en el meu grup parlamentari, no? I l'altra cosa, el PSOE, evidentment, no pot ser ningú per aturar el feixisme, perquè el PSOE és l'artífex de l'article 155 que va liquidar l'autonomia de Catalunya i que va suposar animar la ultradreta de Vox a anar més enllà i a suprimir-la o dir que s'havia de suprimir de manera permanent. Per tant, evidentment, el PSOE és un engany a badocs, que diem, i no és una alternativa a aturar res. El problema és que els partits independentistes han demostrat que tampoc. Llavors, un problema també que tinc que volia anotar ràpid seria això. Quan arribi als 10 anys de vivència a Catalunya o a Espanya per tenir la nacionalitat, l'examen que he de fer seria en castellà, no? I jo estic aquí vivint en català, I llavors, si he de fer l'examen en castellà, no sé, perquè ara a mi no em surt el castellà. Per tant, són aquests problemes que ens trobem aquí, perquè estic aquí vivint a Catalunya parlant el català, estudiant el català, vivint amb el català, i a les hores de fer exàmenes va en castellà. Què faig, doncs? Complicadíssim. Sí. Jo, d'una experiència, em sembla que era a Lausanne, aquí a Suïssa, que van proposar que fins i tot la gent, els que no podem votar, perquè encara no tenim la nacionalitat,
sí que poden participar, per exemple, en tot el que són els referèndums locals. I això sí que ha ajudat molt també a la integració. Mm. Animar la gent doncs, a acostar-se als partits polítics a nivell local, a participar, a omplir llistes, a la interculturalitat, a fer propostes, i també ha ajudat molt a eliminar doncs, possibles guetos que s'estaven creant. Tu creus, Alfred, Gerard, com ho veieu? Seria una opció, per exemple, factible a Catalunya, als pobles de Catalunya? Sí, jo penso que se'ls hauria de convidar a votar a nivell local, per exemple. Evidentment, el tema de nacionalitat nosaltres no hi podem actuar, això és un tema controlat per l'estat espanyol, però, ostres, a participar també en l'execució dels pressupostos, es fan d'allò participatives, no? Es fan, ostres, anar-hi i convidar-los a participar de la comunitat, perquè fent comunitat, també amb coses que no tenen a veure amb la llengua, també es fa nació. I jo el que vull és una nació, perquè és l'única manera que sigui viable, amb diferents orígens i que tothom se senti interpel·lat en aquesta col·lectivitat que, com diu l'Alfred, ha de funcionar en català, però que té diversos orígens. I això és un fet, i ja està. I ho hem d'assumir. Els catalans del futur tindran diversos orígens i tindran diversos colors de la pell i diverses religions. I qui s'hi giri en contra va en contra dels signes del temps i, a més, perjudica l'establiment d'aquesta nació. Perquè això serà la realitat, tant si t'agrada com si no. Això serà així. O sigui que treballem-hi. Clar, sí, per parlar d'això, jo demanaria també a la gent, a govern, a institucions, les institucions que la manera o la visió que tenien dels immigrants abans, que està canviant. Ara no només estem aquí per fer aquestes feines d'explotació. Ara també volem estudiar, volem aprendre l'idioma, volem aprendre sobre els catalans, volem aprendre moltes coses sobre la terra on estem vivint, no? Per tant, ens heu de facilitar això una mica, ¿vale? I no pensant sempre en la pasta, sempre diners, subvencions. Ens hem d'ajudar, ¿vale? El que passa és que si no traiem aquests joves del carrer, si no mostrem als joves que amb el català hi ha oportunitats, és que estem fent res, ¿vale? Per tant, mira, per exemple, a Manlleu estan construint una comissaria i estan tomant projectes amb joves, amb nouvinguts. És una pena, perquè aquests joves que tenia jo, ja ara mateix estaran al carrer, que flipes. Liant-la que flipes. Per tant, no hem de pensar sempre en la pasta, és que ja hi són aquí, els immigrants ja hi són. Vale? Doncs el problema ara mateix és intentar donar-los o oferir-los una vida digna, volia dir, perquè quan acabin en les càrnies és que no hi ha una vida digna allà. I a més, el problema és que són els joves que acaben allà. A mi em van treure dos joves, un de 18 i un de 19, crec, i han acabat a la càrnia. I amb 18 anys, si comences a la càrnia, home, és que estàs cartant la vida. Per tant, jo crec que és això. Els ajuntaments han d'ajudar o sigui, han de crear projectes per a aquests joves, perquè arribaran, sí o sí, els pares ja hi són, ¿vale? Amb arreglament familiar, els joves vindran, els immigrants vindran. Per tant, o comencem ara a mostrar a aquest jovent el bon camí o ja serà massa tard. Molt bé. Sí? Algun altre comentari? Si no, ho deixaríem aquí. Res a afegir. Doncs moltes gràcies, Alfred, moltes gràcies, Gerard. Ha sigut una conversa molt interessant, hem après moltíssim i fins la propera. Fins la propera. Ah. I un goig sentir un català tan collonut com el de l'Alfred amb 6 anys només. Això sí que és multilingüisme. Ja et dic jo que jo en 6 anys no aprenc una llengua així, eh? Per molta immersió que faci social i escolar, jo no. Hi ha gent que està més dotada per les llengües i gent que menys. Però enhorabona, Alfred. Moltes gràcies, Gerard. Moltes gràcies, Núria. Moltes gràcies, enhorabona.